Doncs jo sóc el Joan, vinc de l'associació Lera. L'associació Lera és una associació que promou l'agricultura ecològica i l'agroecologia. Creiem en un sector primari més dignificat per la societat, amb més reconeixement, que permeti aconseguir la sobirania alimentària al nostre territori i que cridi, amb unes condicions dignes, que cridin a crear nous projectes en la pagesia i agafar el relleu de la pagesia que marxa. L'Era la formem més de 350 persones sòcies i som gent en general oberta al camp, pagesos i pageses de tota la vida, petits hortolans, estudiants, tècnics, gent interessada en el món rural. A més, actualment tenim 6 sòcies treballadores que s'encarreguen de dinamitzar i donar vida als projectes que sorgeixen a l'entitat. I l'entitat va sortir en el seu moment molt arrelada a l'escola agrària, al principi es deia Amic de l'Escola Agrària, i sempre hem estat molt acompanyats, l'escola ens ha acompanyat molt a nosaltres i nosaltres a l'escola. Som de l'Era perquè busquem una agricultura i una ramaderia ecològiques que respectin el medi ambient, els ecosistemes i els cicles biològics de la vida, que sembla que sigui poca cosa però tenim molt camí per recórrer en aquest sentit. A més que produeixin aliments que ens alimentin no ara, sinó també d'aquí unes generacions, o sigui que regenerin la terra, que no la degradin, i a més que recuperin aquest patrimoni de saber fer pagès, com per exemple les varietats hortícoles locals i tradicionals, també recuperar-les. Doncs a l'Era treballem des de diferents fronts en diferents projectes. L'important és que entre totes ho tirem tot endavant. Per exemple, per dir-ne 4, tenim el Banc de Llavors, Esporus, on tenim llavors de varietats hortícoles tradicionals i locals. Tenim la revista Agrocultura, que és el nostre mitjà de comunicació principal. També fem cursos, oferim formació sobre temes relacionats amb l'agroecologia, l'agricultura, la ramaderia, etc. I, per exemple, també tenim el projecte Esfera sobre investigació i recerca per fer l'agricultura més sostenible. Doncs des de l'Era creiem que és important fer xarxa entre els diferents projectes de l'economia social i solidària perquè compartim un mateix objectiu, que és aturar aquest sistema capitalista, la seva destrucció i entre totes intentar fer les coses millor. Cada projecte des del seu àmbit està construint un futur més digne, més solidari, més horitzontal i per tant té tot el sentit que ens trobem per compartir, per aprendre mútuament també i per traçar un full de ruta comú que ens permeti tenir un impacte més gran en la societat i en la ciutat. I per les persones interessades en l'associació i en saber què fem i quan i a on, doncs sempre ens podeu trobar a xarxes socials, a la pàgina web, o ens podeu trucar o enviar un correu i estarem encantades d'escoltar-vos.